ets... Ara molt, va. Però aquella silueta abandonada no era un buit. Al revés, era biologia. Déu. No sé, hi ha alguna cosa que no veig del tot clara, no? La veus inflada? Ho veus? El què? El què? Sí, posa'm en molta, que tinc molta gana. Tinc uns desitjos. Bé, t'espera, Rangers. No, mai. És que s'ha quedat dormint al cotxet, la Lia. Saps que hauria d'estar dormint? Jo hauria d'estar dormint. Què passa? Estic embarassada. Joder, que passa que tenies càncer o alguna cosa així? Tu no et veus sense fills per res del món. No. Aviat m'hauré de comprar un reborn perquè em facin cas.